I volem parlar de Lleida, però també volem parlar de la pujada del preu de la llum. Avui ha passat els 300 euros el megawatt hora. Això són molts diners. I demà s'espera que arribi als 350 en hora punta, que encara són més diners. Des del govern s'ha dit que es continuaran prorrogant les mesures per tal d'abaratir la factura de la llum, però una factura de la llum que continua pujant, malgrat s'apliquin aquestes normes. No vull pensar, si no s'apliquessin aquestes mesures, què és el que pagaríem de llum cada mes. No sé si podríem arribar a pagar-ho als ciutadans i ciutadanes. D'aquí que s'hagi avui convocat una concentració a les 7 de la tarda a la plaça Ricard Viñes per protestar en contra precisament d'aquesta pujada de la d'aquesta pujada del rebut de la llum, perquè això farà que moltes persones, moltes famílies ho tinguin molt complicat a l'hora de pagar la factura aquests propers mesos. Veurem el que passarà, perquè segurament acabarà sortint a la premsa molta gent que no podrà pagar el rebut, que se'ls desconnectarà la llum o que aniran a les administracions a tocar a la porta les elèctriques, etcètera, etcètera. Volem parlar amb Jaume Anyer, que també ens acompanya a través de videoconferència, activista pels drets socials, que ell ha estat precisament un dels membres convocants d'aquesta concentració que hi ha hagut a la plaça Ricard Viñes. Una concentració en la que hi ha hagut, tot això, una cinquantena, seixantena de persones. És una llàstima perquè és un tema que ens afecta a tots, ens queixem molt tots a través de les xarxes socials, a través de WhatsApp, que el preu és desorbitat, que és una bogeria, etcètera, etcètera. Però ens costa acudir a les concentracions, oi, Jaume? Sí, bon vespre. Costa una mica, és veritat. Però bé, les lluites que no es lliuren són aquelles que segur que estan perdudes. I, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, és important d'entaular-les, aquestes lluites, i és evident, això sí, que com més gent hi hagi, doncs, més força i més pressió es pot arribar a fer. De tota manera, jo crec que un centenar ho érem. Hi ha molta gent indignada, hi ha molta gent emprenyada per la pujada del preu de la llum. Molts segurament estaven en aquesta hora treballant. A les 7 de la tarda potser era una hora que no era massa bona per fer una concentració d'aquestes característiques. De tota manera, pensa que els que no hem vingut estem amb tu, eh? I estic convençut que molts dels que estem aquí sentats també estem en contra d'aquesta esbojarrada pujada de la llum, que sembla ser que no té fre i que alguna cosa haurien de fer els governs. Jo no sé com pot acabar tota aquesta qüestió, perquè hi haurà moltes famílies que segurament no podran pagar el seu rebut de la llum els propers mesos amb aquesta escalada tan brutal que hi ha del preu. Avui passant dels 300 euros el megawatt hora i demà arribant als 350 entre les 9 i les 10 de la nit. Sí, és evident. És una escalada que sembla indeturable, sembla que no té aturador, i llavors la ciutadania, el que ens preguntem, el que es pregunta i per la qual cosa surt a protestar és això, de dir això fins quan, això a on ha d'arribar perquè les mesures que s'implementen tinguin algun efecte, i bé, la indignació és molt gran. I, a més, una cosa molt, molt important també és el fet de que ja fa molts anys que es parla de pobresa energètica, que no és altra cosa que una de les cares de la pobresa, és pobresa en definitiva, amb aquesta circumstància, amb aquesta situació d'aquesta escalada dels preus de la llum, doncs no ens podem imaginar ni imaginar les conseqüències que pot arribar a tenir. I és en aquest sentit, doncs, que la primera reflexió que hem fet a la plaça Ricard Viñes ha estat aquesta, no? Tenir un moment doncs, per situar aquesta qüestió com una gran emergència social, recordant també la mort d'aquesta família a la plaça Tetuán, en una oficina bancària antiga, ocupada la plaça Tetuán a Barcelona fa uns dies, no? I bé, i per tant posant damunt de la taula que la situació és realment greu i que cal implementar tot el que sigui necessari per aturar aquesta escalada, com deies tu, absolutament esbojarrada, demencial, i que bé, i que no garanteix el dret a l'energia d'una majoria molt important de la població. Jo voldria recordar aquí una mica que ara no fa gaires dies es va celebrar
el 43è aniversari de la Constitució espanyola, i bé, són 43 anys d'incompliment d'aquesta Constitució, no? Començant pel dret a l'habitatge, molt vinculat també amb el tema energètic, no? Hi ha hagut companys de la PAH que també han fet una denúncia d'aquesta situació aquest vespre, i continuant per tants altres aspectes, la bretxa salarial, etcètera, no? Entre la desigualtat salarial entre homes i dones, i en aquest cas, doncs, també aquest no garantiment, no? Del dret a l'energia, que és un bé essencial, imprescindible, per poder dur a terme una vida digna.